El vostre professor parlava tot ara de sirventès. Un sirventès simplement no és una cançó d'amor. La cançó d'amor, que és llarga i d'amor, i que probablement és interpretada com en la música arabo-andalusa, en moments longs amb instrumentacions musicals. El sirventès és la prova que tota la gent podia trobar la gran expressió d'aquests segles de la nostra cultura romana és el trobar. Trobar és trobar. No és composar ni escriure com un poeta romàntic del segle XIX. Aquesta gent són en la tradició oral, total, com encara eren la gent de l'Horta fa un segle. I tenen memòria de cançons, contes, amilanti, molt, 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 d'oralitat. No estem segurs que hi hagués un trobador per escriure els seus textos. Tots són estat notats després, de vegades un segle après, per memòria, perquè era molt important en la societat. Donc, de sirventès i de cançons de trobador hem perdut molt, molt, molt. Este, pistoleta no per pistoleta, però per pistola, que és una monedeta del temps. Li diuen pistoleta, és un artista que volien se far pagar, segurament, com tots. I era primer joglar, és interessant, joglar. Tenim un document al final del segle XIII a Tolosa de la confraria de joglars. I són 200 inscrits i tenen de saber tocar nou instruments per haver la licença, el diploma. Imagineu una vida molt rica de la nostra cultura romana en aquest moment. I pistoleta és joglar d'un trobador conegut, Arnau de Marbella, i ell ven trobador, també per la gràcia del seu trobar. I guardem una cançó que era famosa i que de Moret famosa, esta, que li diuen Arragueseu mil marcs de fin argent. Tots sabeu en Espanya, com en tot el món, la cançó Pabadidadita, Así j'étais riche, és el tema, el mateix. És l'únic text que hem guardat de pistoleta. I també la melodia, no parle de melodia, si voleu ens encontrem després per parlar de coses altres, però no tenim temps. I era de Marsella, pistoleta. L'interessant d'aquesta cançó és que ens dona una imatge de ce que pot estre la mentalitat econòmica d'aquest moment de la nostra cultura romana, on fan, per exemple, totes les catedrales, tot l'art romà arquitectural, que el segle XXI la societat europea no podria fer, perquè seria massa diners i saber fer. Ell nos diu que és millor ressaupre, és millor acollir gent que anar, és millor convidar l'amic a vindre a menjar al teu que anar al seu. Que si es necessita de vendre alguna cosa, que ell és per vendre poc car, no vendre car. I qui no és cristià, no és honesta, de guardar al final de l'any diners. És el contrari de la nostra societat. És una societat per l'avenidor i estem en una societat per l'infern.
fin atje, eta tristan gande buno gete gus, eta gizkusi badage fumen, bous, e vakan ze fege da ze mutuf, e kaskin juzen liu gazpeg despendiege, e fuartza stellen kempugies de efendiege, talken e gomnum empugies forzach, eta gesport daiga dusa ide ma. E da rua gesa testan de ponzen, e de mesi da coma che salamus, e non pugues fai miri fai men, em trobes o hom leial tutto sa zus, larghem me tempo me ten abaten dregue. Tintas es mates mendage de gen dregue, et que de minus fugues un blas mage, e em ma culpa assim eu fus quem todas as cortes pois gabar sem contender que de enxergar sem quem pugues entender aí se os fets dius a vinenta e se espar que eles não sai que os deguei a bem estar a largues é um ver mais de fina quem é da testa grande por sem livras pegres pelguegue e forças delen que empogues defendguegue tal que no homem empogues cursai e tag esport daigo dusa e demais.